Benvingudes de nou a tothom. Avui us vull proposar que feu una miqueta de reflexió i penseu. Estem tancats, no ens dona el sol i a sobre tenim dies plujosos i no paren de dir-nos que ens falta vitamina D. Però això és veritat o no és veritat? És a dir, puc obtenir vitamina D o tothom, tota la població li fa falta? Doncs mira, us ho explicaré d'una forma molt senzilla. En principi, la vitamina D li diuen la vitamina del sol, perquè prenent el sol normalment a les 10 o 11 del matí, a través de la pell de la cara i sobretot de la pell al cul, per això s'està posant molt de moda prendre el sol amb tangueta, vale? Es pot sintetitzar. Però tenim un petit problema, que hi ha una cosa que se'n diuen disruptors. Vale? Disruptors és que impedeixen que allò funcioni. Què passa? Que utilitzem, o la majoria de gent utilitza, sense productes cosmètics, també depèn de com, si la carn no és ecològica, tenim part hormonal, o residus hormonals, o antibiòtics, tot això són disruptors que fan que no la puguem sintetitzar. Llavors, per això, la majoria de la població en necessita. I diem, vale, però per què és tan important? Pues realment és important per tota la família. Per què? Perquè els nens i els adults, per fer la fixació del calci, necessiten aquesta vitamina D, però també per fer el desenvolupament a nivell del sistema nerviós, és a dir, del sistema cognitiu, per millorar les concentracions, és a dir, per fer-nos com més intel·ligents i evitar una miqueta malalties més en adults a nivell cardiovasculars. Això significa problemes de circulació, trombosis, etc. Doncs és una vitamina que es necessita. Normalment sol estar en els aliments que són molt grassos, també. Vale? O sigui que si no pogués prendre el sol, perquè ara en la situació en la que estem, entre la pluja i que estem tancats, no podem prendre el sol, podríem dir, bueno, pues intento agafar una font grassa per poder-lo assimilar. Però què passa? Que clar, tenim tots aquests disruptors que no ens ho deixen, no deixen que ho aprofitem del tot. A part, normalment, com estan en les zones grasses, la majoria de la població en general, vale, mengen aliments en els que ja s'ha processat, és a dir, llet de vaca ecològica no en pren molta gent. Vale? Al contrari, sempre tot és amb UHTs, perquè no hi hagin bacteris, o sigui, per intentar eliminar la majoria dels microorganismes també estàs eliminant aquesta vitamina D. Per tant, sí o sí l'hem de prendre via interna. Però què necessitem o què necessita cada persona? Bueno, un nen petit, fins als 3 anys, amb 400 unitats internacionals, que això és una goteta, de productes similars a aquests, vale? Són simplement amb una goteta que es prenguin, doncs no tenen cap mena de problema perquè ja tenen el que necessita el seu cos. Fins als 14 anys o així, què passa? Que potser ja estem al voltant de les 600 unitats internacionals, vale? Això vol dir que normalment es podrien prendre d'aquí 2-3 gotes, més o menys. No necessitaríem més. I els adults ja sí que necessitem mínim, vale, entre 800 i 1.200, el que se'n diuen unitats internacionals. Què passa? Que una persona més gran, amb problemes d'osteoporosis, amb problemes d'osteopènies, etc., és a dir, malalties dels ossos, sí que necessita més quantitat, perquè si no el calci mai l'assimilarà. Aleshores, com necessitem que la producció sigui, o sigui, que l'assimilació sigui més forta, doncs necessitem que siguin dosis molt més altes. Per això ja hi ha comprimits de 1.000 unitats internacionals, que normalment la 1.000 és la dosis per una persona normal. Pot passar que hi hagi patologia, llavors podem donar fins a 2.000 unitats internacionals i penseu que la vitamina D és una vitamina que es queda en els greixos, o sigui, us he dit que la trèiem de fonts grasses. Llavors, si es queden els greixos, també se'ns queda dintre dels nostres greixos. Per tant, si nosaltres la prenem, es queda acumulada dintre nostre. El quedar-se acumulada dintre nostre és perfecte perquè puc estar una temporada prenent cada dia vitamina D, però després, si la prenc un cop a la setmana, tindré la meva dosis adequada. Espero que tota la família comenceu a prendre la vitamina D fins que ens surti el sol.